Ajudar a potenciar la cultura de l'hort al plat és l'objectiu de la segona jornada organitzada per l'Aula de Comunicació en Horticultura de la Universitat Politécnica de València i titulada La tecnologia hortícola i els circuits curts en el comerç de fruites i verdures. Actualment, Espanya, i concretament la comunitat valenciana, és líder en la comercialització de fruites i verdures a Europa. Des de l'aula es creu que també ho pot ser amb tecnologies de producció i de comercialització orientades a crear valor en el territori. En el, la fruita i la verdura no mirem prou el plat dels que vivim i treballem a la comunitat valenciana. Vull dir, els productors els tenim lluny, es pensen en camions, en enviar camions a Rotterdam, a Hamburg o a Rússia, no? inclusiu a Xina. No pensen tant en, en com fer més divertit el meu plat de cada dia. L'Aula de Comunicació en Horticultura està formada per la Universitat Politécnica de València i l'empresa Especialistes en Serveis per a la Producció Editorial, empresa dedicada a la comunicació entre les professions relacionades amb les fruites, hortalisses, plantes de viver i flors, l'anomenada indústria hortícola. L'aposta de l'empresa SP3 ha sigut molt gran i tot el que hem fet durant un any, encara no portem quasi un any, doncs són moltes coses relacionades amb aquest tema que jo crec que és un tema molt important per al nostre territori, per els nostres productors i també per els, per els que, per ciutadans. En la jornada celebrada a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agronòmica i del Medi Natural s'ha parlat de gastronomia, evolució dels hàbits alimentaris, la quarta gamma de fruita i del concepte de fàbrica d'aliments al dobrador. Per acabar, s'han lliurat els premis atorgats per l'Aula de Comunicació en Horticultura als treballs de fi de grau i de màster.